Vale, bon dia a tothom i a totes i a tots. Abans de res, us volia donar la benvinguda a aquesta jornada de prevenció de la radicalització violenta, que de ben segur serà molt interessant gràcies a vosaltres, assistents, que segur que podreu fer reflexions i aportacions i preguntes molt interessants, però també i sobretot al luxe de ponents que tenim avui, que veureu que heu vist ja en el programa, que molts ja tenim la sort de conèixer, d'haver compartit espais de debat i de reflexió, però en tot cas creiem segur que serà una jornada molt, molt profitosa. Molt breument us vull informar de la situació actual de treball que s'està fent en l'àmbit de la prevenció de la radicalització violenta al nostre departament, a la Secretaria de Serveis Penitenciaris. Actualment és, com sabeu, la Secretaria de Mesures Penals, Reinserció i Atenció a la Víctima. Doncs bé, parlem de prevenció perquè encara ara el número d'interns, de persones que estan internes a centres penitenciaris, és un número poc significatiu, per sort. Tenim dos casos en aquests moments de radicalització islamista, són dades que hem contrastat, però en qualsevol cas, perquè tingueu una idea molt, molt ràpida, 9 aproximadament de persones d'extremisme de dreta, sí? I 2 persones també per extremisme de dreta preventives. Per tant, podem parlar de prevenció i això penso que també és novament doncs, una oportunitat. Dir-vos doncs, que, com moltes de vosaltres sabeu perquè heu participat més o menys directament, hem estat col·laborant en un projecte europeu anomenat LIEIS, que és Local Institutions Against Extremism, impulsat per EFUS. EFUS és una plataforma, European Forum for Urban Security, que ens dona l'oportunitat de formar, en aquest cas concret, en l'IEIS, de formar uns 150 professionals de justícia. Concretament, en aquell moment es van poder formar treballadors i treballadores socials de centres penitenciaris i de serveis socials de l'àmbit de l'execució penal, però també a delegats de mesures penals alternatives. Aquest va ser una oportunitat també de mutualitzar esforços i de treballar dintre del que és l'àmbit de la justícia, doncs no tan separats o compartimentats, sinó treballant conjuntament. Fruit d'aquesta iniciativa es va mantenir un grup de professionals que mensualment participaven gràcies al suport del centre d'estudis. Aquí vull aprofitar donar les gràcies a la Glòria Díaz, al David, a la Carme, gent que realment estan fent una feina espectacular i que ens ajuden molt. Doncs bé, després de l'IEIS es constitueix aquesta comunitat de pràctiques que, com han explicat tant la directora del centre d'estudis com la cap del Servei de Medi Obert i Serveis Socials, funcionen amb molts col·lectius, sí? Funcionen des d'aquesta perspectiva principalment d'organització per part de diferents col·lectius professionals. Doncs bé, l'objectiu també és l'intercanvi d'expertesa i de coneixement entre professionals amb temes d'interès. Doncs bé, la COP, o la Comunitat de Pràctiques de Prevenció de Radicalització Violenta, que es va constituir durant el segon semestre del 2018, va aconseguir crear justament aquest espai de coneixement compartits i vam tenir la sort que molts professionals experts en la matèria de forma desinteressada van accedir a col·laborar. De les diverses sessions realitzades en aquesta casa, en el centre d'estudis, durant aquest temps es van produir debats interessants sobre aquest fenomen i van fomentar doncs, la inquietud entre alguns de nosaltres d'aprofundir en el tema. I és per aquest motiu que es va formar la comissió de redacció de la guia que avui alguns tindreu en paper, però que tots tindreu a disposició a la web del centre d'estudis. Per tant, creiem que aquesta guia, com explicaran ara la Mercè i la Isabel, és un instrument molt útil, centrat o adreçat sobretot a les famílies, és a dir, que com les famílies poden ser una mica antenes també de possibles situacions de radicalització, sí? Però adreçat a qualsevol professional. Creiem que principalment, com explicaran les companyes, és un instrument per als treballadors i treballadores socials, però el contingut també teòric que recull o que intenta recollir és segurament d'interès de tots vosaltres.
Doncs bé, a aquesta comissió de redacció m'agradaria felicitar-la i també citar-la a les companyes que no podran exposar però que segurament estaran aquí. Parlem de l'Antònia Ariza, treballadora social de l'àmbit de l'execució penal de Lleida, Neus Cortés, també cap de programes de treball social del Centre Penitenciari Quatre Camins, Erika Santamaria, treballadora social de l'àrea de serveis socials d'execució penal de Barcelona, Sarai Valdivieso, que en aquests moments és psicòloga del Centre Penitenciari Quatre Camins, i com hem dit ja la Mercè i la Isabel. Doncs bé, més accions que hem dut a terme per formar-nos també, per crear debat, per començar també a reflexionar sobre les nostres pràctiques professionals, han estat la participació el passat 2018 també a la 8a jornada de criminologia celebrada en aquesta casa, la terrorisme de base religiosa, on es va anunciar ja la proposta de treball d'elaboració de la guia. També vam participar com a ponents al Col·legi de Psicologia de Catalunya, el passat juliol del 2018, és a dir, hem fet un seguit de trobades que crec que també visualitzen, no? Visibilitzen la nostra feina i els nostres interns i internes a centres penitenciaris, moltes vegades població molt oblidada, molt estigmatitzada i molt oblidada. Finalment, us volia acabar de fer un petit esment a un últim projecte en el que estem col·laborant des de fa gairebé 2 anys, un projecte europeu, que concretament pivotem o s'està duent a terme a través de la Secretaria de la Subdirecció General de Programes de Rehabilitació i Sanitat, que és el programa Prepare o projecte Prepare, que també està impulsat des de la plataforma europea que us comentava EFUS. L'objectiu d'aquest projecte, creiem que és molt interessant, doncs, es tracta de la creació d'un espai multiagència, un treball multiagència i comunitari, per tal de facilitar els processos d'externalització de les persones que compleixen presó per delictes relacionats amb la radicalització violenta principalment. Sabeu que per nosaltres és un moment molt crític, l'externalització, i veig cares molt conegudes a la sala, que ens ajudeu molt, que treballem molt en aquest moment, no, de sortida de la presó. I per tant aquest projecte penso que serà un gran què per tal de fer aquest pas, aquest canvi, no, del que és el centre penitenciari, el que és la sortida, també per a aquestes persones. Tindreu més informació perquè s'estan ja publicant documents d'altres països i estats membres que estan treballant en aquest projecte. Doncs bé, aquesta és una nova oportunitat de treball que pren rellevància novament al treball social com a professional freqüent, que segur que sovint és un enllaç o un pont entre l'interior i l'exterior dels centres penitenciaris, entre l'entorn familiar i comunitari de les persones. Per acabar, doncs, us volia comentar, ja s'ha explicat, que endavant ara es farà la presentació de la guia. Després contarem amb les companyes de Ripoll, gràcies per venir de lluny, que sobretot ens explicareu el nou model de convivència que teniu previst a implantar al municipi. A les 11 farem una pausa cafè, en tot cas, qui vulgui, teniu màquines a dalt, però també podeu anar fora, però us demanarem, això sí, que a les 11:30 sigueu puntuals, perquè continuarem amb una taula rodona on hem volgut convidar, també agrair les diferents òptiques que tenim del fenomen, d'acord? D'alguna manera s'intentarà donar resposta, com ha anunciat abans la senyora Clerias, a alguns interrogants, i acabarem amb una ponència per part de la senyora Dolors Bramont cap a la 1, a 1:30 aproximadament, i després hi haurà un espai de debat i de preguntes. Agrair-vos a totes i a tots la vostra participació, la vostra presència, i qualsevol dubte, doncs, jo estic a la vostra disposició. Gràcies.